Tòtils, amb Oriol Mogas i Lola Monés. Cada divendres de 3 a 4 al Prat Ràdio. Lo nostre era tan sexy i sensible, aquella veu tan indescriptible. No sé, xori, crec que m'he posat trista. No sé, xori, per tu sóc invisible. Fa temps que sóc el shadow, sóc immadura, deixo el meu amor de lado. Bon dia, Oriol. Bona tarda, Lola. Avui, un dia més en canviant el format, hem decidit que el micro el tindrem a la mà i no en peu de micro. Sí. Tornem a estar junts. Crec que durant una temporada almenys es quedarà així. És que està divertit. És que està xulo. Està divertit com estar parlar així. un al costat de l'altre. A sobre, avui amb el micro així, jo crec que només cal que traiem aquesta taula, fotem un sofà Ja. i ens posem rotllo mig estirats a parlar. Buah, literal, eh? La cosa és que jo crec que en algun moment ens cansarem de tenir el micro Sí, a la mà. perquè això pesa més del que sembla. Sí, a mi ja se m'està fent incòmode. Jo em sento el típic reporter en plan de postpartit. Mm. Lola, com has vist el partit? Bueno, hem fet tot el que hem pogut, l'equip ha jugat fort, ha jugat a atac al màxim, molt tiqui-taca, moltes passades, no sé què, les esses sonores i sordes que em costen. Gràcies. De res. Bueno, això, a veure com va, a veure com queda també a nivell sonor, que ho fem així. Algun dia hi haurà un programa especial on no estarem al Prat Ràdio, on estarem a... Bueno, estarem sonant al Prat Ràdio. No, sí, dic físicament. Físicament no estarem aquí. Aquí. Però... Es pot moure? Sí. Sí, mira, es pot moure. Això es pot moure. Ah, mira, així ens ho Així com ho quadrem centro més. Ara la gent que estigui escoltant el programa no entendrà res. No, però a nivell audiovisual que... Mireu-vos els vídeos de YouTube, poca gent se'ls mira. I és El de la Bo21, és molta feina. El de la setmana passada se'l va mirar de sobte molta més gent. Bo21. Que bueno, va estar xulo. Sí. Va estar bé, va estar bé. Coses de música, abans d'entrar al seu setmanal. Bueno, realment és el seu setmanal, no? Entrem al seu setmanal. Sí, entrem. De Vaig fer un sopetón. curs de DJ. O sigui, estic fent un curs de DJ. La Lola sortirà al pròxim programa dels Tòtils com a DJ. DJ? Sí, no, un amic meu que es diu Javi, de Jabugo, de fet va venir al programa, el vam entrevistar, està fent a la Llavor dues Amic sessions Tòtils. de curs de DJ, de 2 hores cadascuna, i dimarts vam fer la primera. És el millor. Javi, si m'estàs escoltant, ho vas fer perfecte, et vas explicar tan bé, o sigui, molt bé, molt bé. Tinc moltes ganes de dimarts vinent perquè ho posarem en pràctica. Uau. Sí, no? Et compraràs una taula de punxar? Saps què vaig sortir pensant-ho? Però bueno, ja veurem, que a mi els benazos m'entren molt forts Ja. i ho he de pensar tot més. Què més ha passat aquesta setmana, Oriol? Bueno, van passar aquesta setmana els Premis Gaudí i portem, rotllo, 2 cosetes a comentar. 2 cosetes, sí. Bueno, primer de tot, el 47 nominadíssim. Sí. O sigui, por todo lo Jo he vist alto. el 47 i Cas en Flames. Sí. Són les dues així... Són les dues més... Bueno, de fet, el 47, això és una mica abans de Culturetes, però ha estat tan Bueno, podem nominada que barrejar la una mica. tornen a fer al Capri aquest cap sí, de setmana. és veritat, és veritat. Que hi ha 2 actors al Prat. Sí. Cert, el Capri o no sé quin Instagram de l'Ajuntament del Prat. No, el Prat Film Commission. Sí, ho està fardant bastant. Està por todo lo alto, normal. Normal. I què anava a dir? Sí, als Premis Gaudí també molt discurs. Hi ha un discurs que no tenim apuntat, però que jo també el vull comentar, i és un actor que no recordo com es diu, va fer un discurs reivindicatiu. Estàvem presentant el Clotet, que no recordo com es diu, i la noia, que tampoc recordo com es diu. Fatal, no passa res. Però que són 2 actorazos, rotllo com bastant reconeguts, l'estaven presentant, parlant dels vestits, de la roba, no sé què, i hi ha un del públic... Ah, sí, que es posa a dir... Que no recordo com es diu. Això no em representa. Això no és el cinema català, això no són els Oscars, no sé què. Que estava pactat, clarament. Ja, performance ahí... Però que es va treure la... Es va despullar. Anava a dir la capelina. capelina. L'americana, tal, i anava amb una samarreta del Sindicat de Lloguers de Barcelona. I molts discursos del Sindicat de Lloguers, del tema del lloguer i tot, em sembla perfecte. De fet, dir que el 31 de gener, el divendres aquest, no el vinent, fan... O sigui, el Sindicat de Lloguers... Busqueu a Instagram perquè ho estic dient sense haver-ho apuntat ni res. Fan com una protesta perquè no desocupin la casa Orsola o alguna així. I jo segurament hi vagi amb la Dani. Ho hem parlat d'anar-hi.
una bona forma de passar la setmana al meu aniversari. Lola activista. Lola activista. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé. Més discursos, Oriol. Bueno, discurs, potser més viral i més polèmic també, Sí. el d'Eduard Solà, guionista de Cas en Flames, que va fer un discurs reivindicant una mica doncs, els seus orígens de fora de Catalunya i com els seus... Bueno, dels seus pares, realment. Bueno, sí, dels seus pares, dels seus avis, de com ells havien vingut a Catalunya buscant un lloc millor i, bueno, predicant una mica el discurs de la gent xarnega. Sí. Que, de fet, el Joel Díaz, de la Sotana, es comenta molt el nom de Joel Díaz en aquest podcast. És la nova Muixca, el Joel Díaz? La veritat és que és el meu nou referent. No, sisplau. No, és broma. Però va fer un tuit dient que si canviava el xarnego per classe obrera, era un discurs universal. Totalment. I vaig pensar, és que és veritat, rotllo, i s'ha criticat molt el discurs en el sentit de com... Bueno, en general s'ha criticat molt aquests Premis Gaudí per com una mica de catalanofòbia, com Sí, jo he vist que el català no és una crítiques- classe social. Ja. Sí, com si el fet de saber català, parlar en català i tal, fos una classe social alta, i no és així. Que jo crec que no de manera directa, però si t'escoltes el Rerefons, discurs, sí. sembla que ho estigui dient i no és... o sigui, la lluita no va per aquí, la lluita és de classe, no Exacte. de llengua. Bof, Oriol, xoca-la. No, Bueno. sí, els tòtils al final ens farem activistes. O sigui, bueno, Bueno, el Prat, a l'Ajuntament, quan ens contracti per ser... activistes de l'Ajuntament. Activistes no, o sigui, consellers de tot. De tot, ja veureu el Prat canviarà radicalment. A millor. A millor, clarament. Sí, sempre. Ai, anava a dir alguna cosa i no me'n recordo. Ah, sí, que l'altre dia, mira, parlant del català, espais de demarcació, jo no sé si això és un secret, jo crec que no, però que és una cosa que fem al CAU, com en caus de les comarques que estem De agrupades. sectes. No, home, no. Ens van dir que s'estava plantejant d'aquí poc reobrir el tema del 20... o que s'estava obrint de nou el tema del 25% de castellà a les aules i que s'aprovaria, o sigui, que hi havia, com d'aquí no massa. O sigui, com que s'està movent por lo bajini i... O és com jo ho tinc entès, perquè no havia sortit a la tele i em va sorprendre molt, Defensem el català. perquè, bueno, jo vaig tenir ja el dia següent un malson, plorant, amb que m'obligaven a parlar en castellà. Bueno, aquí hi ha precedents a Espanya, o sigui... Ja, exacte, o sigui... I també vull dir, un cop ho va dir una persona, i després ja et diré qui és fora de càmeres fent aquí hype al públic, que mira, si s'aprovés el 25% de castellà a les aules, em semblaria millor en el sentit de... El meu institut, l'Estany de la Ricarda, tant de bo només es parlés el 25% de castellà a les aules. Quan allà es parla el 75%, saps? O sigui, Totalment. si voleu fer el 25% de castellà a les aules, que es respecti. I no es parli més del 25%. Perquè, però, això, clar, a pobles on clarament hi ha una convergència d'idiomes molt heavy, com és el Prat, com és la zona aquesta metropolitana de Barcelona, però te'n vas al poble del Pau Coversí pobre, Vaig quedar baldat. vaig quedar baldat, es quedarien baldats només que els hi parlis un 25% de castellà a les aules, saps? Que el problema no és parlar un 25% de castellà, o sigui, jo crec que aquí s'enfoca a vegades malament de com ho reben els espanyolitos, que és, el problema no és el 25% de castellà, el problema és el que significa que s'imposi un 25% de castellà a les aules. Clar, el problema és el per què s'imposa un 25% Exacte. de castellà. I bueno, tot això té una mica relació amb el discurs Sí. del xarneguisme, que és el que va dir el Joel Díaz, és que no cal atacar per quin idioma parlem, perquè ja parlant personalment, jo tinc per una banda un i per una banda un altre. Per una banda tinc avis i família que ve de fora Tal i per qual. altra part tinc gent d'aquí de tota la vida. És que aquí I tots dos estem bastant igualats. Sí, i no és una cosa de... Ets originari de Catalunya i tens 3 cases a la Costa Brava, Exacte. 3 pisos a Barcelona i, jo què sé, vius en una casa amb jardí. Que a veure, que al final, o sigui, també hem de ser realistes, sí que és veritat que la classe, o sigui, gran part de la classe alta catalana són gent que tota la seva història és gent catalana que s'ha pogut fer uns diners i no la gent que va venir durant el franquisme d'altres zones d'Espanya cap aquí. Sí. O sigui, això és cert, però no per culpa del català. O sigui, Exactament. O sigui, aquest no és el problema. Crec que a Perquè vegades també hi ha gent s'enfoca que ha molt vingut de malament. fora de Catalunya i té potser 4 cases Exacte. que jo no tinc, ni tu tampoc. Ni jo tampoc, clarament. És això, o sigui, al final
és el que hem dit. La lluita no és de llengua, és de classe i bon això. discurs podria haver sigut millor. Sí. També potser l'hem interpretat malament. Potser sí. O sigui, jo no crec que Potser l'Eduard ell no Solà volia el que volia era reivindicar o sigui, el que tothom ha entès, sinó jo crec que ell el que volia era fer una mica més reivindicació de classe, reivindicació de Sí, de la gent dels que- seus avis, de la dels seva seus avis, família. sí, d'aquesta gent que és, o sigui, que va migrar de diverses zones d'Espanya cap a Catalunya i el poc reconeixement que tenen realment en la història de Catalunya. Perquè això és veritat. Rotllo, és com sembla una classe inferior. Però Ja, però també et dic, sempre es critica, o sigui, en aquest cas sempre s'ha criticat el paper que, o sigui, com se'ls considera com, si no inferiors, sí, com però, menys catalans, però sí com que menys semblen catalans. menys catalans. però també et dic, per què no es critica el per què van haver de fugir? Clar, molt bona, Oriol. Molt bona. En plan, per què no ens centrem en per què que tota aquesta gent d'Andalusia va haver de marxar d'Andalusia? M'ha agradat. Aquesta me l'apunto. Si algú està fent d'aquí el TR, o ha de pensar un TR, És que que és molt analitzi bon això tema perquè per és fer el molt TR. bon tema. I Bueno. jo crec que, bueno, lo de la gent, o sigui, la gent que dona medalletes o xapes de més català o menys, sincerament és que Sí. molt de pal, en plan, que no, que... Lluiteu per la classe obrera, ja Clar, està. que ningú és més català per tenir aquí un linatge de 5 generacions, que això és una tonteria, i Sí, al final fatal. caus en En classisme català. Sí. Causen això. i caus en... És que si no tens el linatge pur, que això no ho té ningú, perquè al final tothom No. ve de tots els llocs, bueno, en fi. Bueno, per altra banda... Que ens hem enrotllat com una Ens hem altra, enrotllat. això. Bueno, és que a nosaltres ens toquen el tema del català. Ja, jo crec que és I- per anar amb el micro així. Què? Que anar amb el Sí, micro que et dona sí. més dinamisme. Sí, també perquè és més bar. Bar, Sí. cafeteria, ja enteneu, estar a casa, rotllo, és més conversa com d'aixonses. L'Oriol s'està intentant escoltar per els àudios perquè el seu micro a vegades falla. A veure, Oriol, digues algunes coses. No, de moment... Ah, vale, de moment bé. Crec que va bé, diria És que tenim a vegades problemes amb el micro negre, amb els micròfons negres en general, però no passa res. Sí, tu Per segueix, altra Lola, banda, tu segueix. la Emma Vilarassau va fer un gran discurs, a mi em va agradar moltíssim, reivindicant el Anda, que la paper gent que de ens les... miri per YouTube estarà flipant ara. Sí, o sigui... sobre les dones grans dins del cinema. Va agrair com el director de la pel·lícula, com es diu, La casa en flames, Sí, que són flames. per comptar amb una protagonista o una de les protagonistes que fos una dona gran on el problema principal no fos merda, m'estic fent vella, m'estan sortint arrugues, Ja. quin drama, se me'n va la vida, sinó donar-li un transfons molt més gros i això perquè molts cops ja ho hem vist durant molts anys que les dones a certa edat, a partir dels 50, és que no cal anar més amunt, tenen molts problemes per trobar papers on el seu què no sigui únicament fer-se grans. Llavors, crec que és un discurs que cal molt, que és molt necessari, bueno, m'he repetit, valga la redundància, i que està molt bé. Estic molt contenta. Sí. Crec que és un tipus de discurs feminista que no s'escolta tant. Sí, perquè al final, si mirem pel·lis, rotllo Hollywood i, bueno, les produccions així més grans, els homes sí que és veritat que potser tenen aquesta longevitat més enllà de potser 50 anys o que i els tal. seus papers de persona adulta, el seu problema no és fer-se vell. Exactament. I, bueno, també és que té molta relació amb com la imatge de la dona sempre ha estat com, bueno, has d'estar perfecta, perquè Exacte, si et surt sí. una arruga ja t'estàs fent gran. I ja està, ja no ets guapa. Clar, aleshores, pues, reivindicar això també és una mica... Perquè és que, al final, si tu vas a mirar una pel·li, no et miraràs si la prota té 4 arrugues. Bueno, no sé què dir-te, O sigui, crec que O no parlem a hauria de vegades... ser. Clar, exacte, crec que No a vegades hauria de parlem ser, des d'un clar. punt de vista... no és per tirar-nos flors, però sí, com a vegades un punt de vista una mica més obert amb aquest tema. Ja, Saps? però bueno, sempre, o sigui, no hauria de ser. Tu no Clar, no, hauries això de 100%. jutjar un actor per lo vell que surti. No, Òbviament, 100%. si una senyora de 50 anys fa el paper d'una de 20, diré, a veure, això no, clar, és creïble. perquè- exacte. Però vull dir, si està fent, no sé, o sigui, com que el discurs jo crec que reivindica una cosa que no hauria de ser així, i ho és, per desgràcia. Completament. Per altra banda, canviant una mica de tema, però seguint dins del món audiovisual català, torna Crims! El 27 de gener, de fet. Guinyito, guinyito.
Torna Crims. És un regal d'aniversari? Potser sí. És un regal de Trescat a la Lola? Podria ser. S'ha de Té dir la que a mi millor veu. Crims em fa una mica de por. A mi una mica també, però és que el Carles Porta m'encanta. No sóc el Carles Porta, però el cul que em porta sí que és un crim. Això ho va dir 31 fam. És que intentarem posar llum a la foscor. És que... és un crac. O sigui, és jo un escoltar el 20 de novembre van matar a la casa Antonieta no sé què, crac. no sé quantos. Això és de torn, Què no? va passar? Intentarem posar llum a la foscor. Comencem. És que és la veu No, sí. i bueno, i Thor és... Uf. Bueno, ja ho vam reivindicar. Ens podríem estar molta estona parlant de Thor, de fet. Sí. Més coses que han passat. Aquesta no és tan divertida. Bueno, que Crims tampoc és divertit. No, però ens entenem. Ara Sí. anem a un tema seriós. Anem a tema seriós, clar. L'altre dia es va fer molt viral un tros del jutge Adolfo Carretero. És que ja es diu Carretero, És que anava a fer una broma, però no la faré, per si de cas. Es diu Adolfo. Perdó, no ens hauríem de riure, no ens però és que hauríem em de fa gràcia riure. que es digui Adolfo. En fi. Sí, com Adolfo Carretero. És com... El nom ja ho diu tot, vale, sobre l'home. Bueno, no, però és broma, perdoneu. No jutgem. No jutgem. Els totis no jutgem. No jutgem. Ui, Oriol, la càmera! Uau. Crec que se'ns acaba de caure la càmera. Bueno, mentre l'Oriol ho arregla, us explico una mica el cas. A Spotify estareu veient que hi ha problemes. Bàsicament, que avui ens està costant arrencar ràpid. El jutge Adolfo Carretero, va com tractar el cas amb una víctima del cas del Íñigo Errejón, sí. Amb la Elisa Muilea. Bueno, no sé qui era, però realment, la noia no és important perquè ho ha fet amb més d'una. Sí, bueno, ja ho vam comentar, rotllo, com ha passat el cas Errejón, Sí, això... el per què, això no és el que important. venim a comentar avui. El que venim a comentar és com les noies ens hem d'atrevir a denunciar casos de violació, de maltracte, d'acoso, de tot això, després dient gent, no, però no denuncieu per les xarxes, aneu al jutjat, quan el jutge, literalment, el vídeo és tan incòmode de veure, és que és molt incòmode. De com I la ataca. pobra noia. La pobra noia, és que no sabien ficar-se, però és que normal. Rollo, atacant a la noia, dient-li, però, ¿le dijiste de verdad que no? No sé què, superviolent, ¿vale? El senyor... Tenim aquí les quotes, les frases. Sí. És que són preguntes... També ara s'ha publicat el vídeo de l'entrevista, anava a dir, de com les preguntes amb el Errejón, i també les preguntes són... Sí, les preguntes de l'Errejón són molt incòmodes. Rollo, però la besaste? No, terrible. Lo pitjor de tot, per què no estan gravant? Per què la càmera... entenc el per què, ¿vale? Però la càmera hauria d'estar en el puto, i ho diré així, jutge. No en la noia. Es que no es capaz de decir a este señor que estas condiciones no son aceptables. Gilipolles. És que, de veritat... Muy incòmoda, no. O sigui, perquè ella va dir, que es va sentir molt incòmoda i diu, muy incòmoda no, que me dejes en paz, que no me toques. ¿Dijo algo de eso? Mira. Pero usted le dijo que parara? No, de veritat. O sigui, això esteu dient un jutge, Exacte, una persona que en teoria és objectiva. Un jutge de casos de violència. És que és la persona que t'ha de jutjar. I de casos de violència de gènere. Uau. Que, de veritat, és molt fort. És molt greu que a 2024, després de tots els avenços que s'han fet, després de tot el que s'ha intentat arreglar, encara estigui permès això. I perquè algú va pensar que era important publicar-ho. Rotllo, de veritat, molta gent amb molta veu a les xarxes socials ho han denunciat. Gràcies. Es que ¿no sería que usted sí quería algo con este señor y este señor, al no corresponderle ahora, le denuncia? No, de veritat. És que em posa negra, em posa malalta. Jo sóc una dona que ha patit violència de gènere i veig això, és que no vull denunciar. És que per què? És que jo no m'atreviria. És que és insultant. Bueno. Que tu vegis a un jutge, és que a sobre em dius... I que es qüestioni quan ho denuncies. Clar, que es qüestioni quan ho denuncies. És molt fort, dius, és l'advocat, t'està putejant, però és que és el jutge, tio. Exacte, hi ha un estudi, potser m'ho estic patillant una mica a nivell dades, ¿vale? Però jo he llegit, en un estudi o en una notícia que em vaig llegir, la gent triga mínim 7 mesos en explicar-ho.
Però no és la mitjana, això és el mínim que triguen a explicar-ho. La mitjana potser són 5 anys o alguna cosa així, o sigui, és una barbaritat. Però perquè en la societat que vivim encara és una cosa que costa molt d'explicar per no sentir-se la víctima pues, avergonyida, bruta o el que sigui, perquè és que és com et fan sentir de veritat. O sigui, no, una puta vergonya. De fet, sigui dit que hi ha una cosa que em va sorprendre i és que la Muixca va penjar una història, o sigui, d'això, del vídeo, com ficant un comentari i la va esborrar al cap de no massa. Potser va pensar, ui, no em ficaré en merders. Però jo vaig pensar, ole, molt bé, Muixca, i ho va esborrar. No sé quin merder t'has de ficar per pujar això. No merder, però saps que com la imatge que té no és tan polititzada. Ja, però bueno, o també... potser volia penjar a Mejos o alguna cosa i ho va penjar a la normal. No però sé. bueno, no sé, o sigui, el resum és això, Sí. que jo sóc una dona i m'està jutjant aquest home, és que, què haig de pensar? En plan, si la persona que, en teoria... Ha de vetllar per la meva seguretat. Clar, i ha de ser parcial si m'està qüestionant. Bueno, amb lo una difícil que és, vergonya sí. al sistema judicial estatal. Totalment. Però bueno. O sigui, bueno, i segurament el de qualsevol país. O sigui, és una vergonya encara això. Que passi això. Teòricament, sabeu el pitjor? Que és que aquest tipus de jutge, o sigui, aquest tipus de senyor, és el mateix que segur que pregunta que per què encara es celebra, es reivindica el 8M i es reivindica el 25N. El 8M, he dit, no? Sí. I el 25N. És que segur que és el del discurs de... Però si ja tenéis todos los derechos, és que segur. És que ficaria la mà al foc, t'ho dic de veritat. Bueno. La justícia. La justícia espanyola va com va. I la justícia en general, però bueno. Continuem amb notícies de la Muixca per relaxar l'ambient. Per relaxar la Lola. Bueno, tampoc, perquè és que què s'ha fet la Greta Farelo al cabell? És que de veritat, o sigui, no jutjaré que li agradi, no jutjaré si li queda millor o pitjor, vale? Bueno, sí que ho faré, però o sigui, jo de veritat, que la Greta Farelo em semblava superguapa amb el cabell llarg, ros, no sé què, i se l'ha tallat, que podria ser una persona de amares para siempre. S'ha posat flequillito, no? S'ha ficat flequillo i s'ha tallat el cabell curt, però se l'ha pentinat d'una forma que rotllo com que les puntes van cap amunt. Bueno, no ho sé. Jo no sé quina crisi deu estar tenint la Greta Farelo, perquè per fer-te un canvi radical de look s'ha de tenir crisi, això ho sap tothom. O sigui, per exemple, jo quan em vaig rapar, quan tenia una crisi, doncs el mateix. No sé, jo crec que també ens va xocar molt. Exacte, és que hi ha crisis. Jo crec que també va ser el xoque de veure-ho de sobte, és que ho va penjar ahir. Jo crec que ens ha sorprès, però que ho adaptarem millor. Que després no ens semblarà que li queda tan malament. Perquè malament no li queda, saps? O sigui... Estàs amb el xoque. Sí, estic en estat de xoc. T'han de preparar per aquestes coses. Sí, exacte, aviseu-me. Demà, tall de pèl. Radical, exacte. Llavors, totalment radical. Oriol, portem 23 minuts i no hem sortit de salseu setmanal. No passa absolutament res, Lola. Ja, és veritat, no passa res. Jo és que amb els tempos m'atabalo una mica. És el nostre programa. Exacte. Bueno, simplement això... No passa res. No passa res. No passa res. Més coses. Aquesta és exclusiva de la Lola. Exclusiva. És que potser la lio una mica. Però l'altre dia... Presumptament, Lola, digues presumptament. Presumptament, completament. L'Alberto Gadel va penjar que l'havien convidat a un podcast on la foto de portada del podcast era ell dient és molt dur veure un ex sobre l'escenari. I jo vaig fer captura, vaig fer pantallazo i ho vaig penjar a l'Instagram dels Tòtils posant crec que sé de quin ex parla. Vale, jo no m'he vist el programa, o sigui... Especulació total, això. Clar, especulació total. Però jo tinc constància de que l'Alberto Gadel va estar sortint amb un noi que anava amb mi a primer de carrera. Uau. Però no sé si eren nòvios o un rotllete, però que van estar junts. I aquell noi té una banda. O sigui, té un grup de música i toca els escenaris i estan triomfant bastant. Llavors, jo he lligat fils, no? De fet, l'Alberto Gadel, fa uns anys, va penjar el recap de l'any i sortia aquest company de classe. No, home, no, jo no. Vale. Aquest company de classe. Llavors, per això sospito que és ell. Uau. Vols dir qui és? O millor no. No, per si acas, perquè no és amic meu. Vale. Saps, rotllo, no som amics. Hòstia, la Lola està a los salseos de los influencers catalans, eh? S'està ficant molt en el paper, tenim podcast.
Literalment m'estic convertint en la Juliana Canet, no, sisplau. Això acabarà sent que no surti dels tòtils. Seria molt graciós. Hola, per la segona temporada podríem ser la secció de Salseo setmanal, canviar el nom a que no surti dels tòtils. Copiada descaradament. Sí. Però bueno. No passa res. Ja ho parlarem, no, seria això. un guinyo, no una còpia. Ja. Seria un guinyo. Sí, és com Musicalovers. Exacte. O en fora de... No, en fora de joc no ve de ningú. No. Li capem a l'Orsay. L'Orsay de joc. L'Orsay de joc. Ara, última notícia, possiblement la notícia més important que hem donat al programa, és que dilluns, dia 27 de gener, és el Dia Internacional de la Lola Monés Gallo, a.k.a. la Lola Tòtil. És l'aniversari de la Lola. És el meu aniversari. Sí, que ja la podeu felicitar totes. Qui no em feliciti... No podrà... O sigui, qui no et feliciti té vetada l'entrada per venir al programa. Ni de comentador, ni de comentadora, ni d'audiència. Exactament. Física. És més, totes les persones que felicitin a la Lola... A veure què dius, faran un meet and greet amb la Lola. Si voleu conèixer la Lola... Si voleu venir de públic als tòtils... Feliciteu a la Lola. Feliciteu a la Lola. T'imagines? És que el més graciós és que qui ens escolta són les nostres amigues. Que com no em felicitin tindrem un problema, saps? O sigui... Algun dia farem un sorteig, vine als tòtils. I estaran al racó de pensar... El Marc i la Judit, és que m'ho imagino tant. Bueno, i ara ja sí, passem a Musicalovers. Després de la turra impressionant, crec que és el salseo setmanal més turra que hem fotut. Més llarg de la història. Literalment. Bueno, passem a Musicalovers i primera cosa a comentar és que la Poncelam, la Irene, ha tret una nova cançó i és com per començar a presentar el seu nou disc. Sí. O EP. Disc, EP. Mai ho sabrem. No sé, vam parlar la setmana passada de disc EP tal i seguim igual de perduts. Seguim que no ens aclarem. Bueno, això, va treure fa poc, però potser fa una setmana. No? Mira, tinc les dades. Les dades. El single es diu No Somos Iguales, que diria que és una col·laboració... Sí, amb un noi. Amb Tican. Jo l'únic que sé... ho vols dir. Bueno, no sé, porta algú del Barça en el videoclip. Molt bé. I... mira, està el... Vale, està però no està publicat. Hòstia, que guai això de Spotify, Que es diu No Certificada. No Certificada surt el 7 de febrer, o sigui, suran 2 setmanes. Sí, ja ho tornarem a repetir, no us preocupeu. Sí, i posarem les cançons quan... Bueno, molt bé, s'ha parat també el cronòmetre. O sigui, aquest dia està sent el dia de la marmota, o com es digui, però saps aquest dia que tot surt malament? Bueno. No, ha tornat el cronòmetre. Ah, vale, ha tornat, bueno, ja està. No Certificada surt el 7 de febrer. A veure si la podem portar. Sí, que vingui, no? Que ens parli de la seva música. Sí. Està guai tenir un artista així al Prat. Mola. Sí. Són quantes cançons? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... És un àlbum. 12 cançons? És un àlbum. 12 cançons es pot considerar àlbum. Per altra banda, Stay Homes i Figaflaues han fet una col·laboració. Es diu Espurna. No sé per què, saps quina sensació em dona? Que Stay Homes i Figaflaues són els dos grups amb qui ningú vol col·laborar a Catalunya. Jo he vist... I per això s'han ajuntat. Potser jo he vist, literalment, abans de venir al programa, un clip de Loft que estava Flash i Ice Cream dient per què no voleu col·laborar amb Figaflaues? Va passar algun vosaltres? Sí, dient, no, és que no ens avenim, no sé què... No sé què... No sé per què, t'ho juro que ho vaig veure i vaig pensar buah, són els amb els que ningú vol col·laborar que s'han ajuntat. Però és raro, perquè Figaflaues té cançons amb la Julieta, amb la Muixca, amb Detallets... Sí, però ara mateix és com que estan molt a part, saps? La Marina està morena. La Marina està morena, va... Els pentinats fan una trena. Sí. La cançó es diu Espurna, que jo no sé si és un guinyo al documental que va treure TV3 sobre la banda del Pati, on se'ls va criticar molt per dir-lo d'Espurna. Perquè van dir alguna cosa de... És que va ser Stay Homes, justament. És que va ser Stay Homes, saps? I que va dir Xispa, que Espurna. Què diu Espurna? Pues han tret una cançó que es diu Espurna. No ho sé. Segurament sigui per això. Jo també ho crec que és un guinyo. De fet, Stay Homes s'acaba. Rotllo, ho deixen. És l'hora dels adeus. És l'hora dels adeus per Stay Homes i ningú s'ha enterat. O sigui, no s'està parlant d'això.
I jo em vaig enterar Ja. perquè el Jo m'he Rai... enterat avui. Ja, perquè el Rai de Stay Homes va penjar un post dient en una setmana s'acaba el projecte més a no mi sé em què. sona que m'ho van dir, Però fa temps. sí. És com... Però No és ho molt sé. raro que estigui pactat com el dia tal Stay Home es peta. Clar. Bueno, no ho sé. Explota jo no... Stay Home dintre de 5 dies. Compte enrere perquè exploti. Jo és que tampoc he sigut mai massa fan de Stay Homes. Al confinament. Sí, el confinament. Clar. Però bueno. I, per acabar ja Musical Lovers, el 30 de gener, que és aquest dijous no, o sigui, avui no, la setmana vinent, de fet, haurem de fer alguna cosa als tòtils, vaig a un concert de la Wineta. Gratis, de fet. Rotllo, perquè... Tens contactes, Lola? No m'ho has dit. és tant. És la Wineta va fer el concert directament gratis. Ah, vale, Però havies vale. d'agafar entrada a través de la SEAT. Bueno, una cosa que no ho he entès, ¿vale? O sigui, no ho he entès, però sí, anem la Júlia i jo. Una cosa A veure molt què tal. rara. A veure la performance en persona. M'estàs fent un ghosting que flipes. Sí, a veure què tal. I ja passem directament a Fora de Joc. Hazlo tu, La fora de joc, vale, aquesta setmana, la veritat és que... Comença seriot, també. Sí, perquè la veritat és que poc s'ha de comentar del Barça Getafe, és que ni val la pena parlar dels àrbitres, del joc, és que em dona igual. A l'acabar del partit, Valde, en l'entrevista postpartit, va denunciar que havia rebut insults racistes, que va avisar l'àrbitre, es va activar el protocol pertinent, i després es va filtrar un vídeo on també aficionats del Getafe insultaven a Rafinha, també insults racistes. És que què dir? Quan s'acabarà això? Mai. Rotllo. Però és que també jo penso, quin és el protocol? Protocol en teoria que es parar el partit, a veure per megafonia, Clar, però jo vaig però veure és que el no partit i van no em vaig parar el enterar. partit. És Sí, que no és em que jo he vaig vist un enterar. vídeo de com criticant que es va activar el protocol en teoria, però en cap moment van parar el partit o no es va fer com s'hauria de fer realment. És que jo estava veient el partit i ho estava escoltant per la TDT, que sempre estan atents com a tot, i no van dir res en cap moment. Aleshores jo entenc que... no sé. Ahir va passar alguna cosa raro. Sí. És que no sé què dir. És una pena que segueixi passant això, Sí. perquè al final, pues, vale, pot quedar en un pique o sigui, d'un partit, perquè al final, pues, els partits a vegades s'escalfen, Sí. l'esport té això, però Però fes... entrar aquí Exacte. És anar rebaixar-se, on... rebaixar-se molt. Però és que és el que té aquesta gent. És que, no sé com dir-ho, és que com a mi el que em frustra és que aquest discurs com antiracista, antimasclista, antihomofòbia, tot això, al final a qui li arriba és a la gent que ja t'escoltarà. Saps? El problema és que la gent que fa això molt activament, saps? Com que se la pela. Llavors no t'escoltaran ja, perquè i no faran cas. això s'estudia comunicació, rotllo, la bombolla de... Sí. Que al final tu, si ets d'aquesta manera, Busques... tindràs al teu voltant coses Sí. d'aquesta manera i és difícil que canvis com la teva percepció de les coses. Exacte. I que potser, rotllo, jo si estic mirant TikTok, imagina't, algú de la meva edat, estem mirant TikTok, i em surt un vídeo sobre això, em pararé a mirar-lo. A una persona que aquests comentaris li fan gràcia, no es pararà a mirar el vídeo. O si es para a mirar-lo, no li calarà el missatge, simplement li faran gràcia els comentaris. Saps? Que això no vol dir que haguem de parar de fer discursos, O sigui, com de reivindicar com aquesta lluita de donar veu a, per exemple, en aquest tema, gent racialitzada que denuncia això, perquè al final el que dèiem sempre, tu i jo som dues persones blanques d'Europa que dins d'això són privilegiades, Ja, però és una llàstima. sí, la veritat és que sí, perquè la sobre al Barça no és el primer que li passa en aquesta temporada. No. Ja li passa a Lamine Yamal Sí. i a Rafinha al Santiago Bernabéu, que encara estem esperant a veure les sancions que se li imposen, Ninguna. i amb aquest fa pintar que passarà el mateix. O sigui, Ja. és lo trist que al final, si aquestes seccions no es castiguen amb duresa, o sigui, La gent la segueix fent, clar, la gent que perpetua aquestes accions sent una impunitat que no hauria de tenir. tal qual. I al final, doncs, crec que també Nico Williams, Iñaki Williams va patir comentaris Sí. racistes, algun jugador també d'un altre equip.
home, jo crec que el 2025 ja no cal seguir dient aquestes coses. No, però és que serà 2030 i ens seguirem queixant d'això. És Ja. que això és el que a mi em preocupa. Saps com... Jo a l'ESO pensava que al 2030 el món estaria arreglat. I ara me n'adono que no. Bueno, També suposo que això I és que- forma part de fer-se ara, no? Ja. Donar-se que... que tot va molt més lent del que et penses. Però bueno, I això que Salseo no han comentat res del que ha passat als Estats Units amb lo de Elon Musk fent el saludo nazi ni coses Mira, d'aquestes. si perquè entrem en aquest tema ja entrarem. Si no, seria un programa totalment trist i... no, ja. És que està sent un programa de declive. Bueno, com la setmana jo que porto, no? Però, de fet, jo em vaig plantejar si els tòtils havíem de deixar Twitter. O sigui, no ho vaig parlar amb tu, però vaig pensar. Però Hauríem al final és una mica donar torça al... Clar, però penso, si tota la gent d'esquerres, antifeixista, deixa Twitter, Serà una xarxa per feixistes, la Twitter. bueno, però Elon Musk perdrà molts diners. I llavors li tornarà a interessar, que és una merda, que vagi així. Però, per exemple, i a Facebook, ara, els comentaris d'homofòbia i tal, abans no estaven permesos. Ara ja no hi ha aquest bloqueig contra aquells comentaris. Bueno, el món se'n va a la merda, gent. O sigui, no sé què està passant, de Episodi veritat. 192 dels Tòtils, preparant-nos per la guerra. És que Estigueu jo no sé què atents. està passant. Episodi 212 a les trinxeres. Espero que no, jo no vull anar a la guerra, Jo també, jo tinc els meus plans. Saps que el meu oncle no va anar a la guerra, o sigui, no va anar a la mili per això, perquè tenia els seus plans. Ojalà que em passés alguna cosa d'aquestes. Bueno, canviant una mica de tema. I anant una mica Algo a l'alegria. feliç. Sí, sisplau. Que en fora de joc sempre estem alegres, sempre estem contents. Sí. Jo pensava que aquest en fora de joc seria la cosa més trista perquè va empatar contra el Getafe, pensava que perdrien contra el Benfica, però per Però sort no. el Barça femení està a la final de la Supercopa d'Espanya Sí. guanyant 3-0 a l'Atlético de Madrid, que va Dos. donar la cara. Sí, Va donar la cara, va competir a un Barça que bueno, estava en bon estat de forma. Va patir l'altre dia contra l'Atlètic de Bilbao amb els 2 gols ahir a l'últim moment i jo sincerament no vaig veure el partit perquè estava entrenant, i jo tampoc. però sí que vam veure el gulaç antològic de Clàudia Pina. Poc es parla de l'efectivitat que té des de fora de l'àrea Clàudia Pina. Triomfa que menys tira des de del fora de l'àrea. que... O sigui, com té menys bombo del que hauria de tenir, jo crec. Sí, és Com que és complicat, abans ho reclamàvem molt de la Graham, però jo crec que la Clàudia Pina també hauria d'estar en aquest reclam. És que les jugadores espanyoles en l'àmbit, o sigui, òbviament la gent del Barça la valora moltíssim i bueno, ja està sent titular bastant clarament, diria jo. Ara potser no va ser titular i estic ficant la pota. Però sí, Jo crec que segurament sí sí, que va ser no? titular, sí. Però fora d'Espanya o del que és l'ambient del Barça, a les jugadores que no són Aitana Omat i Alexia Putellas, és Ja. que se la reconeix tan poc, Ja. perquè al final, com que sembla que, bueno, com la Lliga Espanyola té entre cometes no, Moltes té menys mancances, té menys sí. nivell que la Lliga Anglesa, sembla que totes les jugadores de la Lliga Anglesa són la rehòstia Sí, completament. i aquí no. I no hauria de ser així, perquè al final després Clàudia Pina, quan et foti un gol des de 30 metres a les semis de Champions, diràs, anda. Diràs, qui és aquesta? És nova? No, és porta aquí nova, tota la fa vida. Porta aquí tocant la porta, saps? Des de fa Sí. un parell d'anys. I en fi, En fi d'ofí. acabem fora de joc comentant per sobre una de les coses més boges que jo he vist a la meva vida i és el partit del Benfica contra el Barça. Tu el vas veure, Lola? No, però sigui- estava atenta. O sigui, no el vaig veure com en directe, però saps això que... El típic que estàs mirant el Sí, resultat. el resultat, a veure Twitter, que es cou i coses així, saps? És la cosa més surrealista. O sigui, jo com va acabar el partit, t'ho juro que em vaig aixecar de la cadira i vaig dir, què acabo de veure? Ja, jo vaig veure que ho vas penjar als És stories. que, o sigui, què acabo de veure? No, Té tantes coses surrealistes? jo s'ha de dir que, clar, jo estava des de casa fent lo típic de recarregant el Google amb Barça Hoy, saps? I jo no estava entenent res. Rotllo, o sigui, I si veies el partit ho entenies tampoc ho menys. entenies, no? I la foto del Hansi Flick. Ah, sí? O sigui, flipant, jo vaig pensar, crec que la persona que més ha flipat ha sigut ell. No, a mi em fa gràcia quan al quart gol el tio està rotllo així, després al cinquè està sèrio, així. En plan rotllo... Ja està. Jo I el crec que gol no de en tenia- Rafinha.
Amb la cara. És fort, És que anem a repassar el que va passar al partit. Sí. Primer, el Barça surt empanat i li fiquen un gol. Bueno. Ens espavilem, ens peten un penal a favor, penal clar, i empatem. I dius, vale, va, comencem a jugar. Szczesny se li acaben el paquet de Malboro i surt perquè el Valde crec que tenia i li fot una hòstia al Valde, surt de la porteria, li fot, però una hòstia, rotllo... No ho he vist, la això. Lola m'està mirant raro. Fora bromes, surt el Szczesny a porteria per refusar una pilota que havia quedat com... O sigui, un centre que va llarg i el volia refusar. Total, que venia Valde corrent com a tota hòstia per refusar-li també, no es van veure i va refusar el Valde. Total, la pilota no la van tocar o va rebotar, gol del Benfica. Ah, vale, per això em va sortir lo d'Ampròpia. No, després ja l'Ampròpia. Perquè era l'Araujo, no? El d'Ampròpia. Sí. Pues això. I ja... Sort que no vaig veure quin estrès. És que... M'està encantant saber-ho tot de part teva, saps? És com escoltar els tòtils des de casa. Després, 3 minuts més tard, el Szczesny fa penal, que per mi ho és. Hi ha gent que diu que no, hi ha gent que diu que sí, per mi ho és. I es posem 3-1. Jo amb el 3-1 he dit, vale, podem remuntar, però això està sent molt random. Ja. Comença la segona part, li fot una hòstia al Rafinha, en plan, sac de porteria, en plan, un sac de porteria, Sí. treu el porter, I va li dona a Rafinha a la cara de i Rafinha. fica un golaç des de fora a l'àrea. És molt heavy, això, M'encanta la reacció del Rafinha de ratllat perquè li ha fotut una pilotada i a Lewandowski celebrant i agafant la pilota en plan, vamos a la remuntada. Després del 3-2, jo vaig pensar, uau, no Es entenc pot. res. I l'Araujo es fica en pròpia, minut 77. Jo aquí vaig dir, bueno, hem lluitat, està bé, això no es remunta ni a conya, perquè a sobre el Benfica es va tancar tal, bueno, en fi. Què va passar? Li fan un regal al Barça, que és el penal que li piten a la Yamal, un penaltet. Un penaltet. Vale. Mínim contacte, però bueno, l'àrbitre interpreta que és suficient per pitar penal. No li direm que no, tampoc. No, clar, per un no. cop que ens beneficien els àrbitres, doncs, tampoc ens No queixarem. ens queixarem pas. I retalla distàncies al Barça. Em sento que estic fent un monòleg jo. No, dale. Jo és que a més tinc mocs, o sigui que... 4-3, jo aquí vaig dir no crec, no que empatem. Minut 86, Pedri, que per cert, el Pedri... O sigui, com és tan bo el Pedri? No té cap mena de sentit. El Pedri és molt bo, No té cap mena de sentit. Remata com si fos, jo què sé, Robert Lewandowski al Bayern de Múnich, a l'Eric García, empatem. Jo aquí vaig dir, hòstia, no sé com, Ja. hem tingut un punt, escolta, pleguem i ens anem a casa. Cap a Està caseta. un punt. I després, a l'última jugada, sembla que hi ha un penal que no hi ha res. Ferran Torres fot l'assistència de l'any, Rafinha fica un gol al 95. O sigui, jo aquí no entenia res. Però, o sigui, em vaig tirar al terra, vaig donar una tombarella, després em vaig quedar mirant a la tele dient, però és que què ha passat? El millor és que això no acaba aquí. Després, el Rafinha es va enfadar amb gent del Benfica i es va començar a zurrar amb la gent del Benfica que els van haver de separar. Uau. No ho sabies, això tampoc? No ho sabia. No hi ha ni imatges, però segur que és boníssim, cridant en brasileño. Tu, filo de puta. Hem de recuperar la tradició de veure els partits junts. Sí. Hòstia, és que és surrealista, eh? Home. No, Ai, ara, no. veus? Últimament tinc fama perquè et veus els partits tu, jo no me'ls miro i Hem passen de- coses divertides. És que jo venia d'entreno, que venia cansat, O sigui, tenies el cervell triturat. i o sigui, estava cansat, i de sobte això, o sigui, em vaig anar a dormir dient, és que no entenc res. No passa res. Però bueno, en fi. Una alegria Jo pel crec cuerpo. que sí, jo crec que amb això acabem fora de joc Sí, no? i passem a A les culturetes recomanacions. Sí. Sí. Una miqueta. Primer, com sempre, al Capri, aquest cap de setmana fan Mufasa, la pel·li del pare del Rei León, feta com a animació. Simba. O sigui, animació. Com no de dibuixos. Live action. Live action, això. Que va sobre com el Mufasa i l'Scar passen de ser bèsties, germans feliços, a odiar-se. Lovers to enemies. Lovers to enemies, és veritat. Al contrari que tu i jo, Oriol. Totalment. I tornen a fer el 47, en honor a que ha guanyat tants premis.
Jo sé que és que vull veure les dues, però no tinc temps aquest cap de setmana. O sigui que no anirem. No anirem. Però aneu-hi. Exactament. Aneu al Capri sempre. El Capri és el millor que tenim. Exacte. 5 euros per anar al cine, per favor. Això el diumenge? O el diumenge són 6? No, el diumenge són 6. Ah. Divendres per la tarda, te'n vas al Capri a veure una pel·li. Ja, és que què més has de fer divendres per la tarda? Exactament. Ja està. En fi, quan trauran el 48? Ara que han tret el 47. On està el 46 i el 45 i el 44? Quina broma més dolenta. Però m'ha fet molta El millor gràcia. és que porto 5 minuts pensant-la des que has baixat l'escaleta i he vist el 47. Bueno, ho has intentat, que Sí. és important. Bueno, jo Anem a aquí oblidar. criticant els teus acudits quan sóc la pitjor. O sigui, bueno, no passa res. Anem a... Tots els acudits són vàlids. No, els meus són difícils de tragar, alguns. Bueno, no passa Anem a res. obviar aquest moment i anem a passar a la següent informació. Que és que hi ha una temporada nova del Teatre de l'Artesà. És la temporada, o sigui, perquè hi ha una temporada com de setembre... Sí, hi ha com la de tardor i la de primavera. Sí, no? primavera, després estiu, no fan res, no? O fan coses? No ho sé, la veritat, molt bona pregunta. Ho hauríem de mirar Ho millor. hauríem de mirar, no ens informem massa, tampoc. Ja, La veritat. els tòtils són uns Difamadors. difamadors i difonàmbulos. En Bueno, fi, això, temporada nova del Teatre de l'Artesà es presenta el 2 de febrer a les 6 a l'Artesà, òbviament, i per què avisem, tot i no tenir tants coneixements sobre teatre, perquè les entrades a l'Artesà volen. O sigui, O sigui, en 5 minuts s'han acabat. hi ha tota la gent allà fent la cua per comprar les entrades, o sigui que si per alguna raó Us agrada el teatre. us agrada el teatre. Voleu Hòstia, començar en el teatre. Per alguna raó us agrada el teatre com si fos superraro. Ja. Bueno, si No, voleu però veure alguna obra de l'Artesà, investigueu, sí. És el moment. és el moment de pensar quina, perquè... I de pensar en qui. I de pensar en qui. Per no anar sola. A veure, que també pots anar sola. Sí, és guai, De no? fet, és guai. Sola al teatre. Sí, però saps què passa? Que jo penso, si hagués d'anar sola, a mi em costaria, però al Prat que et trobes a tothom, Hòstia, és veritat. necessitaria reforç emocional. Què, amb qui vens? No, sola, que no passaria res, Ja. però sí que passaria sent jo la Lola. O sigui, en el sentit que a mi em faria cosa anar sola. Ja, Bueno. També em faria cosa sola anar sola a Barcelona, O sigui, no aniria sola enlloc. Jo no sé anar sola als llocs, la veritat. Al cine anar sol és com molt de cinèfil, eh? No ho he fet mai. La veritat. Algun dia hauríem de fer. No he fet mai res Anem sola. al cine junts, ens posem separats Vale, em sembla bé. i cada un apunta. En fi, coses que passen al Prat, Sí, mercat de pagès, el dissabte, típic, però això sempre, no? això és sempre, però bueno, a vegades ho dic i Ah, a vegades ho no. dius, val, em sembla Depèn bé. de la setmana. Vale. I aquest divendres, de fet, quan està sortint el programa en directe, divendres 24, és el concert de l'artista que vam portar la setmana passada, la Bo 21, que fa a Barcelona, a Gràcia, no recordo com es deia el lloc, però les entrades són gratuïtes i la podeu anar a veure. I preguntar-li per nosaltres. I preguntar-li per si li vam nosaltres, quedar- a veure si li vam caure bé o era tot mentida. T'imagines? Què diu? Els tòtils em van caure tan malament. Saps què és la meva major por? O sigui que gent que portem al programa, per exemple, el Nil Virgili, que li parlés merdes a la Muixca, a la Greta, a tota aquesta gent de nosaltres. Com, no em va caure gens bé, no sé què, saps? Home, intentem ser majos. No, clar, però com que a nosaltres ens diguin que han estat supercòmodes, que se'ls ha fet superràpid i sigui mentida. Com per quedar bé, per no fer-nos sentir incòmodes Espero a que nosaltres. no. Jo espero que tampoc, m'acabo de mossegar. Però bueno. Per una altra banda, vinc a recomanar una pel·lícula, i és que em vaig veure ahir, de fet, la pel·li Mediterráneo, que a 3CAT a principis de febrer deixa d'estar disponible, i jo s'ha dit que me la vaig veure a RTV, perquè la doblació, com es digui, al català no és amb les veus dels propis Ah, te actors. les veure en versió original. Clar, me la vaig veure en castellà. Totalment... Perquè, o sigui, jo, sincerament, veure l'Anna Castillo doblada al català amb un català que no és la seva veu, se'm feia molt raro. Se'm feia molt, molt raro. O sigui, com que no es va doblar Hòstia, a si però per què mateixa. no el van agafar per doblar-se ella mateixa? Pues és que hi ha actors que no ho fan, o per disponibilitat. No, clar, sí, disponibilitat o pressupost també pot ser, que no Podria l'han ser. contractat per doblar-se ella mateixa. Exacte. I això, llavors, me la vaig veure a RTV, que també crec que la treuen d'aquí poc, o sigui, no estic segura. La pel·lícula, bàsicament, és la història de l'Òscar Camps, de com comença amb lo d'Open Arms.
que és aquesta ONG que salva els refugiats del mar Mediterrani. Molt bona ONG. I bueno, explica la història de com se'n van a Lesbos, la illa grega, quan comença com tot el drama el 2015 amb les refugiades de Turquia. Molt impactant la pel·li. O sigui, jo ahir me la vaig veure en un moment de poca estabilitat emocional i em va impactar massa. Sí, fins al punt que vaig obrir la web d'Open Arms acte voluntària, saps? O sigui, Hòstia. sí, jo hi vaig entrar en deliri amb la pel·li. O sigui, em va afectar molt. Uau. Però crec que és una pel·li molt necessària, crec que és una pel·li que és molt necessari veure-la. Està ben feta, si et va impactar No, d'aquesta manera. està molt ben feta. El protagonista és l'Eduard Fernández, el del 47, es diu així, no? Eduardo Fernández, algo així. Bueno, l'actor No sé. principal del 47 és també el prota, l'Anna Castillo també surt, el Dani Rovira, es diu, l'actor de 8 apellidos vascos, Algo de Dani, sí, pot ser que sigui de Dani Rovira. que també em va sorprendre veure en una tessitura així com no d'humor barato. I més actors que no sé. Surt el de, com es diu? El que feia de Lleó a Polseres Vermelles, no recordo ara com es diu. Bueno, això, pel·lículon, a mi és que tot el que sigui social m'encanta. O sigui, tot aquest tipus de pel·lícules. I crec que és molt important perquè sembla que ja no passi. I segueix passant. O sigui, segueixen venint refugiats, el mar Mediterrani segueix sent, tal com ho diuen a la pel·li, una fossa comú, la fossa comú més gran d'Europa, realment. I això. Tot el que sigui fer consciència social, jo diré sempre que sí. És dureta. O sigui, Clar, és veritat. te l'has de Aquest veure... tipus de pel·lis, sí. potser, no te la si vegis estàs tens com un la mal Lola dia. ahir, no te la vegis. miris. No. Mira-te-la quan estiguis... També, si vols veure una pel·li però després has de fer coses, tampoc te la miris en aquell moment. Saps? Te l'has de veure un dia que sàpigues que podràs pair-la. Saps? O sigui, si jo què sé, passa a la uni de tardes, no te la miris mentre dines. Saps? Perquè no podràs anar a la uni. O aniràs baldat. Clar, baldada i fotuda. Però bueno, això. Realment, Acabem amb les recomanacions. sí, I ara teníem pensat una secció de mitja hora, però de mitja hora. ens l'hem El que menjat. passa és que, bueno, ens queden 8 minuts. Era fer una mica review del nostre Letterboxd i parlar Sí. de pel·lis que hem vist Recentment. recentment. Jo, bueno, és que ja ho he parlat, l'última que m'he vist ha sigut Mediterráneo, i anterior a aquesta, últimament les coses van de temes socials, em vaig veure 20.000 espècies d'abelles, també està a 3CAT, que va sobre la història de... És el... D'una abella. No. Crec que és Euskal Herria, però la part francesa, diria, no estic segura, on passa, i és la història d'una nena trans. Rotllo de com... O sigui, com es va sentint, i com ho va deixant, com ho va exterioritzant. Saps? Quines persones de la família ho veuen primer, quines ho neguen, quines ho accepten, quines ho rebutgen. I tot això mentre també hi ha una mica com de drama familiar. És molt maca. És a poc, la pel·li. O sigui, és d'aquestes pel·lis que avancen a poc. Però em va encantar. La nena, l'actriu, ho fa tan bé. Ho fa tan bé. A més, després em vaig ficar a xafardejar i es veu que l'actriu protagonista també és una nena trans. Saps? Rotllo, llavors és com que... Perquè, clar, jo patia, per una forma, per si no era així, que m'hagués semblat, entre cometes, vale, encara. Perquè amb infants potser és més difícil, no?, de trobar com i que facin cinema i tal. Però no, sí que és una noia trans, em va semblar superbé. I molt maca la pel·li. Us la recomano. Aquesta veus no plores tant. Potser t'emociones, però no és trista. Jo, quines pel·lis he vist? L'última que he vist ja la vaig comentar als Tòtils, que és Conclave. Obre el Letterboxd, si no, Oriol. Sí. És que jo el Letterboxd, la veritat és que sóc bastant novato, saps? No tinc moltes coses. T'estava mirant les pel·lis que tenies tu per aquí. Però les últimes... Bueno, si no, mentre tu vas buscant, també em vaig veure... Sí, ara que ho penso, també coses que m'he vist, això no és pel·li, però em vaig veure el Juego del Calamar. Ah, sí? I què tal? Temporada. Saps que no me l'he vist mai? No és jo el em meu vaig tipus. veure una mica per sobre la primera temporada, em va semblar com una mica lenta, i aquesta segona també té episodis com que... Hi ha episodis molt guais, però després hi ha episodis que són com chicle muy estirado, i aleshores, Vale. pues, tampoc és que... No ets el fan número 1 d'això. No,
vale, aquesta pel·li em va encantar. La segona de Spider-Man, la d'animació, la de Into the Spider-Verse. A veure. Vaig veure la segona, que és... Jo la vull veure. Molt xula, molt xula. Mola molt. O sigui, l'estil d'animació que té De quin any és? és de l'any passat. Crec que va estar nominada a Oscars. Ah, no, és del 2023. Que la tercera part surt el 2026. És com una primera part, o sigui, no té un principi i un final, acaba com a la meitat de la pel·li. Està molt guai, està molt guai. On està? Està a Netflix. No tinc Netflix. Pues, algú que tingui Netflix li vol deixar el Netflix a la Lola perquè pugui veure Spider-Man? No, ja obligaré a la Carlota. Ah, vale, pues ja està. Pues no cal. Està molt guai, la veritat. Va molar molt. O sigui, l'estil d'animació que té, que en cada món hi hagi un estil d'animació... Això ho vaig veure, sí. Mola molt. També jo crec que hi ha un treball d'arxiu molt important en aquesta pel·li, que molts cops és com un lloc de treball que no es té molt en compte. A les pel·lis, els documentalistes audiovisuals que recuperen com tota la informació per la pel·li, i jo crec que hi ha un treball molt guai perquè tots els Spider-Mans que surten són de còmics. Uau. Crec, diria, si no m'equivoco. Això està molt guai com que hi hagi aquesta... representació... No, representació no, que hi hagi aquest treball de recerca de referències per fer la pel·li. Està molt guai. Ja la història, la gent que l'hagi vist sabrà de què va. O sigui, està bé. O sigui, està bé plantejat perquè molts cops a les pel·lis de superherois, com que aquesta qüestió més de crisis, de tinc un secret que no puc dir, però com que no es treballa tant, perquè al final se posen aquí un supòsit de que tu ets Spider-Man, saps? Ja, o sigui, com Ladybug. Sí, com Ladybug, per exemple. Però jo què dius? Com no podeu saber que està disfressada? No és el com no, és el... Hòstia, estic mentint a la meva cara cada dia a les meves persones properes i no els hi puc explicar això. Vale, és com que normalment no és com un drama, no? Clar, normalment no ho pinten com una cosa dolenta, i en aquesta pel·li es toca com el tema principal, a part de la trama, i està molt bé, la veritat. Doncs me la guardo, llavors. Mira-te-la, Lola. Vale. Jo també, és que en els últims dies he vist bastantes pel·lis. Em vaig veure el Club de los Poetas Muertos. Jo me la vaig veure a l'estiu. Molt bona pel·li. A mi em va agradar molt. Jo no sé si és perquè l'estava veient amb amiga, si no vaig prestar molta atenció, però al final va ser com... Jo al final em vaig quedar boja. És que no l'explicarem, tot i que... Bueno, no l'explicarem. És una pel·li de fa 1000 anys. Bueno, jo s'ha de dir que em vaig veure la pel·li que ja sabia el que passava al final. No com passava, però ho sabia. A veure, no és el meu final preferit. No vaig entendre... O sigui, no vaig... Com m'agradaria saber la justificació de per què es va escollir aquell final. Exactament. Saps? Potser hi ha un final poc explicat, poc elaborat. Sí. Però està molt bé la pel·li, la veritat. I dins del fil conductor de la pel·li em va xocar aquest final. Potser. És que clar, també estem parlant aquí dues persones que ens hem vist la pel·li sense dir res, saps com potser si ens esteu escoltant no s'entén. Mireu-vos-la i l'entendreu. Mireu... Està filmi. Deures per veure els tòtils. Jo crec que és d'aquestes pel·lis que has de veure. Parlem. Sí, clar, les heu de veure, si no perquè les recomanem. Clar. Si no, no sou... Com es dirien els fans dels tòtils? Hòstia, molt bona pregunta. Club de fan dels tòtils, home. Jo crec que ja toca. Ja portem bastant de temps sent una mica pesades. Bueno, jo crec que els fans dels tòtils som tòtils. Sí, oi? En plan, som una comunitat. Sí, nosaltres som com l'abeja reina, no? Sí. I elles són les abejitas. Vale, sí. Està bé. Però amb granotes. Bueno. Som les granotes i ells són els... Gripaus. Els capgrossos. Els capgrossos. Ai, que xulo. Estaria guai, els fans dels tòtils diuen capgrossos. Sí, ja està. Adjudicat. M'encanta. Bueno, amb això acabem el programa d'avui. Sí, amb això acabem el programa d'avui. Amb els capgrossos que ens escolten. Recordeu que ens podeu seguir a Instagram, TikTok, Twitter, Spotify, YouTube... @elstòtils, capgrossos. Hòstia, ara hem de començar tots els programes dient què et passa, capgrossos? Jo crec que perdem la poca fidelitat que tenim. La gent, l'audiència poca que teníem se'n va. Se'n va. Bueno, fins la setmana vinent i recordeu felicitar-me el 27 de gener. Adeu. Adeu.